Hola, benvinguts a un nou vídeo de República Juganera. En aquesta ocasió us portem un tutorial d'un petit joc on els animalons del bosc de Savernake es preparen per l'hivern i els haurem d'ajudar a recollir el màxim d'aliments possibles i emmagatzemar-los en els seus caus. Si voleu saber com s'hi juga, quedeu-vos que us ho expliquem. Savernake Forest és un joc publicat per De Beer, dissenyat per Rodrigo Rego i amb il·lustracions de Núria Aparicio. És un joc de 2 a 4 jugadors a partir de 10 anys i una durada aproximada d'uns 30 minuts. Anem a veure els components. Tenim cartes de camí, Cartes d'animal, fitxa de jugador inicial, fitxes de gotes d'aigua, fitxes de cau indicadors de puntuació que farem servir al final de la partida. i el tauler de joc, que serà també el marcador de punts pel final de la partida. Per la preparació del joc, situem el tauler per la cara dels animals a la zona central. El jugador inicial rep la fitxa de gall. Situem les fitxes d'aigua sobre la cabra. Situem les fitxes de cau sobre l'armadillo. Remenem les cartes d'animals i camins per separat i ho deixem a un costat. A continuació repartirem una carta d'animal a l'atzar a cada jugador i la situarà cap per amunt davant seu. A l'inici de cada ronda col·locarem una carta de camí sota el gall, la cabra i l'armadillo i una d'animal sota el conill. Amb això ja estem llestos per començar. L'objectiu de cada jugador serà que al final de la partida els seus animals siguin els que més aliments han recol·lectat. I per fer-ho haurem d'anar construint camins en el nostre bosc i al final haurem de tenir una quadrícula de 4x4. A cada torn, per ordre i començant pel jugador inicial, agafarem una de les cartes disponibles per col·locar-la als nostres boscos. Aquestes cartes que agafem no es reemplacen fins a l'inici del següent torn. I per col·locar aquesta carta en el nostre bosc haurem de seguir una sèrie de normes i us les expliquem posant uns exemples. Haurà d'estar adjacent a una altra carta de bosc. En el primer torn anirà adjacent al primer animal que tindrem, el qual podrem orientar com vulguem. El bosc, en acabar la partida, haurà de ser una quadrícula de 4x4, així que mai es podrà situar una carta que quedés fora d'aquesta quadrícula. Els camins poden quedar bloquejats i no cal que la nova carta ampliï un camí existent. Mai pot haver-hi dos animals en un mateix camí. Ara que ja hem vist com es col·loquen les cartes, anem a veure com ens ajuda cada un dels animals del tauler. Segons quina carta agafem de sota de cada animal del tauler, ens emportarem una bonificació diferent. En cas que agafem la carta situada sota el gall, ens quedarem la fitxa de jugador inicial. Si cap jugador agafa aquesta carta, el jugador inicial no canvia. Si agafem la carta de sota la cabra, ens ajuda a hidratar-nos i ens dona una gota d'aigua que col·locarem sobre un dels aliments que hi ha a les puntes de cada un dels nostres animals. Cada aliment només pot tenir una gota d'aigua i això augmentarà els punts al final de la partida. Després us ho expliquem. Si hem triat la carta que està situada sota l'armadillo, agafarem una fitxa de cau, perquè l'armadillo ens ajuda a fer millors caus. Llavors la situarem també a sobre d'un animal i augmentarà la seva capacitat d'emmagatzemar aliments. Això ara us explicarem com funciona exactament els animals. I finalment, el conill, que és un animal molt social i que ens ajuda a treure nous animals cap al nostre bosc. No ens dona cap benefici extra, però és l'única manera d'aconseguir més animals per al nostre bosc. La ronda acabarà quan cada jugador ja hagi triat una carta i l'hagi situat en el seu bosc, moment en el què recollirem les cartes que hagin quedat i reomplirem per la següent ronda, amb 3 cartes de camí i una d'animal. I així anirem fent rondes fins a la ronda en què tots els jugadors hauran completat la seva quadrícula de 4x4. Moment en el què ja s'acabarà la partida i passarem a la ronda de puntuació. Però abans d'explicar com funciona la puntuació, us ensenyem en detall com són les cartes de camí i d'animal. Les cartes de camí consten d'un o dos camins. A cada part del camí apareixen els aliments que l'animal podrà recollir en el seu trajecte. Els camins es formaran connectant cartes de camí de manera ininterrompuda. Un camí pot tenir diversos revolts, però mai es bifurcarà o es creuarà amb un altre camí. Les cartes d'animal consten, per una banda, d'una il·lustració i dels punts que atorga només pel sol fet de tenir-lo en el teu bosc. També tots tenen un inici de camí. A cada cantonada veiem quants punts atorga cada aliment d'aquell tipus que aconsegueixi emmagatzemar al final de la partida.
Com comentàvem abans, aquest valor es veurà incrementat en 1 si té una fitxa d'aigua a sobre. Però recordeu que només pot haver-hi una a cada aliment. Per últim, podem veure la quantitat d'aliments que pot emmagatzemar l'animal al seu cau. Aquest valor s'incrementa en 1 per cada fitxa de cau que hi posem a sobre. Ara que ja hem vist el detall de com funcionen les cartes, anem a veure la puntuació amb uns exemples. Només dir-vos que abans de començar a puntuar s'ha de mirar que cap jugador hagi creat un camí amb 2 animals. Si això passa, el jugador ha de triar un dels 2 i descartar-lo, i l'altre és amb el que puntuarà. Abans de començar, el que haurem de fer és girar el tauler que hem fet servir de joc per la seva banda de puntuació, i cada jugador triarà un indicador de fulla per saber la seva puntuació. Començarem a puntuar animal per animal. Comencem, per exemple, amb el teixó. El primer que farem serà mirar el seu valor base pel sol fet de tenir-lo al bosc, que és el que ve indicat a la fulla, i sumaríem aquest valor, en aquest cas 3. I el següent ja serà a veure quant de menjar pot emmagatzemar. El teixó té valor 0, però gràcies a l'armadillo li hem fet un cau d'espai 2, per tant podrà agafar fins a 2 menjar. Aliments, sí. Tenim primer la maduixa seguint el seu camí i després els ous. La maduixa a la carta de teixó té un valor de 1, però com que hi hem posat una gota, sumem 1 a aquest valor, per tant sumarà 2. Això seria per cada maduixa que ens trobéssim. En aquest cas només ens hem trobat una. I el següent són els ous, que també li suma 2. I ja no té més espai, per tant, la resta de menjar del camí no li pot sumar. Per tant, sumarà 4. 1, 2, 3 i 4. Ja hem sumat el teixó. I així repetiríem el procés amb els altres animals, no? Mirant el tamany del cau, les gotetes d'aigua i el recorregut I el valor base. I el valor base, exacte. Per últim, no ens oblidem que si tenim la fitxa de jugador inicial, sumarem un punt extra. Evidentment, qui tingui més punts al final de la partida haurà guanyat. En cas d'empat, el que tingui el jugador inicial guanyarà. Si cap dels empatats és el jugador inicial, guanyarà el jugador que estigui més a prop en ordre de joc del jugador inicial. Doncs amb això ja estaria explicat tot el joc. Només afegir que hi ha una variant avançada per 2 jugadors en el que en lloc d'un bosc de 4x4 s'ha de fer un bosc de 8x4 o 4x8. A l'inici de la partida, cada jugador començarà amb 2 animals que ha de col·locar adjacents, això sí, orientats com vulgui. I ja per acabar, en la ronda, en lloc d'agafar una carta a cada jugador, n'agafaran 2. Primer el jugador inicial, després l'altre jugador, un altre cop el jugador inicial i per últim l'altre jugador. Això sí, la puntuació final funciona igual. Doncs ara sí, fins aquí aquest tutorial del Cybernetic Forest, un joc amb unes il·lustracions molt maques, amb aquesta caixeta petitona que pot semblar més senzill del que és en realitat, perquè té la seva complexitat. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem al següent. Mentrestant, no deixeu de jugar!